tens cargols o claus, vine a Bernau, no siguis babau. Val, doncs ja vindré. Aquí tenim tot el que necessites, eines, taladres i claus de tots els tamanys. I on no els puc anar a comprar els claus? Doncs a Olot, Banyoles i aquí, a Besalú. Sí, doncs ja vindré. Vine a Bernau, no siguis babau. Per comprar bombetes, cargols o claus. Vine a Bernau, no siguis babau.